Bé, nosaltres, òbviament, estem a favor de formar part, d'entrar en aquest conveni, però, com vostès diuen, així n'hi ha 3 punts. Jo ara només tinc fins al segon, perquè quan jo vaig tenir aquesta documentació encara no estava la dotació, però ja ho sabia, la quantitat que seria. El primer punt estem d'acord. En el segon tenim algun dubte, perquè a banda de que no se va parlar d'ell en la comissió, estava en la documentació però no se comenta, així diu designar a Ximo Herrero Zanón com a representant en el consorci del Consell. A veure, jo entenc que aquesta designació és perquè és el regidor de Medi Ambient, entenc que va per ahí la cosa. Clar, a mi m'agradaria destacar que, per exemple, el 8 de setembre al Parc Natural de l'Albufera es va fer una neteja de plàstics amb col·laboració de València, Catarroja, i es va netejar terme de Massanassa, però Massanassa no va participar en aquesta activitat perquè l'Ajuntament de Massanassa no va fomentar de ninguna forma aquesta col·laboració, aquesta participació. Entenc que això correspon a la regidoria de Medi Ambient. Sobre la Setmana Europea de la Mobilitat, a Massanassa no s'ha sabut res, ja ha passat i així, sin pena ni glòria. I després, per exemple, demà mateix, dia 27, hi ha mobilitzacions a tot arreu del món, diria jo, contra el canvi climàtic, i a Massanassa no s'ha respirat en aquest sentit. També entenc que correspon a la regidoria de Medi Ambient. Per tant, que vostès ara li vulguin donar més feina al senyor Herrero Zanón, a Ximo, quan la que ja havia d'haver anat fent fins ara, després dels 100 dies de gràcia que li han donat, també li ho dic, no ha passat res. Bé, estem d'acord en que vostès designin a qui consideren, però creguem que igual no seria la persona més idònia, no ho sé. De totes formes,